A casa pleguem els mitjons així i tenim un drap per cada cosa, un de rus per les mans i un de cotó pels coberts i els gots, per la vaixella. Pleguem els llençols de sota amb els cantons cap a dins, en angle recte, i mai ningú gosa alterar aquest ordre. El simple qüestionament, el dubte, podria desencadenar un càstig diví de proporcions bíbliques, una plaga terrible, una pesta. Professo aquesta fe. Bàrbara, miop i celíaca, tocada per la mà divina. El tercer dia arribàrem a la ciutat del Vaticà per cantar, lloar i celebrar la fe amb el Sant Pare. Érem un grup nombrós de cantaires i entre ells la meva mare, que quan arribà el moment de cantar em digué: «Tu estigues allà amb ton pare i aquelles monges calladeta». I el meu pare, confiant en la bondat d'aquelles desconegudes, m'entregà a una d'elles. I les germanes m'anaren passant de braç en braç fins a arribar a l'extrem del banc, al costat del passadís. Començada la cantata i com sorgit de la llum creadora a través del baldaquí, el Juanpa es dirigí on jo em trobava i entre tanta monja, entre tanta gent gran, la meva cara innocent, la meva tendra infantesa, li cridà l'atenció. S'acostà a mi i em posà la seva mà sobre la meva galta. Bàrbara, miop i celíaca, tocada per la mà divina. Aquesta peça té una durada aproximada de 8 minuts i 47 segons sense entreacte. Consta de 916 paraules que corresponen a 4.951 caràcters amb espai i 3.751 caràcters sense espai, de les quals se'n verbalitzen 834, que corresponen a 4.416 caràcters amb espai i 3.601 caràcters sense espai. Consta també de dos personatges. Per ordre d'intervenció, el personatge home i el personatge dona. I d'un total de 58 intervencions. 29 per part del personatge home i 29 per part del personatge dona. Que traduït en percentatge seria un 50% i un 50% respectivament. El personatge home diu un total de 353 paraules. I el personatge dona un total de 482. Que traduït en percentatge seria un 42,32% per part del personatge home i un 57,68% per part del personatge dona. D'aquest total de paraules, el substantiu que apareix més vegades és mà. Un total de 13 vegades. I el verb que més s'utilitza és ser. Conjugat a l'imperfet d'indicatiu, era un total de 18 vegades. El verb que més utilitza el personatge home és recordes i el verb que més utilitza el personatge dona era.
Pel que fa als substantius, en el cas del personatge home, hi ha un empat entre pont i mà. 7 vegades. I pel que fa al personatge dona, hi ha un empat entre tanca i mà. 6 vegades. La rèplica més llarga No, conté... ara ve lo dels camps semàntics. Tens raó. Torno a substantius. Val. Pel que fa als substantius, en el cas del personatge home, hi ha un empat entre pont i mà, 7 vegades. i pel que fa al personatge dona, hi ha un empat entre tanca i mà. 6 vegades. La peça es nodreix principalment de 2 camps semàntics. El camp semàntic localitzacions urbanes, Pont, camí d'esquirga, abocador d'escombraries, carretera, camp, tanca, casa, riu, parc. i el camp semàntic parts del cos. Cintura, cara, espatlles, pits, cuixa, mans, dits, cara i ulls. La rèplica més llarga conté 143 paraules. I la pronunciació del personatge, dona. I la rèplica més curta conté 2 paraules. I la pronunciació del personatge, home. En tota la peça només hi apareix un nom propi. Gallard. I apareixen, però, 15 frases interrogatives, de les quals 8 les pronuncia el personatge dona i 7 el personatge home. La vocal més utilitzada és la A, un total de 525 vegades. 303 per part del personatge home Un 42,28% i 222 per part del personatge dona. un 57,72%. I la consonant més utilitzada és la R, un total de 276 vegades. 161 vegades per part del personatge dona Un 56,09%, i 126 vegades per part del personatge home. un 43,91%. A casa estenem les samarretes així, per sota l'aixella. Suquem el pa pels 2 costats, tenim ferrades i mal als genolls. L'any 1989, el terreny que ocupava la granja d'ànecs de la meva família va ser expropiat, com tants d'altres, per construir-hi Port Aventura. A casa es va establir un veto radical, rigorós. Port Aventura era el mal reencarnat en oci absurd, en el gaudi dels altres a costa nostra, en el gastar per gastar. Però va passar el temps i el bàlsam de la constant insistència permanent, rítmica, va fer el seu efecte. I no vam poder evitar caure en la temptació ni deslliurar-nos del mal. I el 8 d'abril de l'any 1995 vam anar tota la família a Port Aventura. Una única vegada. Per poder seguir odiant el mal, primer l'havíem de conèixer. Van passar les hores i el cansament i va arribar el moment de marxar. I encara avui en dia no sabem ben bé com, però els meus pares es van pensar que marxava amb els meus avis i els meus avis es van pensar que marxava amb els meus pares. I em vaig quedar sol, a Port Aventura. Un parell d'hores, potser menys, fins que se'n van adonar. Tot el mal del món per mi sol, sense control. I va ser el dia més feliç que recordo. La peça consta també d'un títol i de 12 acotacions. De les quals 11 són pausa. Sí. No, fem-lo de les pauses. Sí. Una, dos, 3 i 4, 5, 6, trencament, 7, sí, sobretot esperem allò, 8, 9, 10 i 11 final.
Si col·loquéssim totes les paraules seguides en posició horitzontal amb una tipografia Garamond de 12 punts, la distància que hi hauria entre la primera paraula de la peça i la última seria de 2 metres i 70 centímetres. És a dir, aquesta distància. Si tornéssim a col·locar les mateixes paraules però deixant l'espai que correspon entre cadascuna d'elles, la distància que hi hauria entre la primera lletra que es verbalitza i la última seria de 5 metres i 80 centímetres. És a dir, aquesta distància. La primera lletra que es verbalitza és la P i la última, la E. I el tema principal de la peça és l'amor. L'amor? No. L'amor a lo nostre, vull dir. El que ens pertany. El que ens fa reconeixibles els uns amb els altres. El que ens és propi, l'amor que queda. No va d'això. Ells s'estimen. L'única certesa que tenim és que s'estimen. Ells diuen que s'estimen. No ho sabem si s'estimen. Va d'això. De què? De que res no és veritat o mentida i que no passa res. De que cada persona té una percepció diferent de la realitat. Cadascú té la seva veritat. No és tan fàcil distingir entre què és realitat o què és ficció, o entre el que és verdader i el que és fals. Una cosa no és necessàriament verdadera o falsa. Pot ser al mateix temps verdadera i falsa. No. O s'estimen o no s'estimen. Les dues històries són verdaderes. Cadascun d'ells dos creu que la seva història és la verdadera. Perquè un dels dos s'equivoca. Potser no deliberadament, però s'equivoca. O els dos, no? Vull dir, el que va passar, això és així. La veritat és la veritat, només n'hi ha una. O no, és que potser les dues històries són falses, o les dues són verdaderes, no ho podem saber. De fet, les dues històries són verdaderes i falses al mateix temps, com el gat. Quin gat? No hi surt cap gat a la peça? El gat que està tancat en una caixa i està viu i mort a la vegada. Tens una obsessió amb aquest gat. No tot es pot explicar amb el gat de Schrödinger. Schrödinger. El que sigui. És igual. La qüestió és que tant l'home com la dona han viscut una mateixa realitat de forma diferent. De fet, de forma excloent. Però no podem dir quina és veritat i quina és mentida. Va d'això la peça, de que totes les versions són veritat i mentida al mateix temps. Molt bé. Llavors, si totes les versions són veritat, llavors l'amor també. L'amor també, no? Hi ha amor. L'amor és una versió més. Una ficció que passa a ser veritat si ho creiem veritat. Ells dos s'estimen perquè s'ho diuen. Es donen el dret o el permís o l'opció, si vols, d'estimar-se en aquell precís moment en què s'ho diuen. Coincideixen només amb el que es diuen, no amb el que fan o han fet. Llavors s'estimen? Sí, si vols que s'estimin, s'estimen. És que vull que s'estimin. No s'estimen. Vull que estiguin enamorats, ni que sigui només un moment. Al final de tot, quan es miren i riuen, al final estan enamorats. Sí, s'estimen, però la qüestió és que tant l'home com la dona han viscut una mateixa realitat de forma diferent. Però no podem dir quina és la bona. Ens podem posar d'acord en una versió, que és la que diem. Com una mateixa anècdota d'un viatge. Saps? Què? Quan l'expliques, un viatge que has fet amb els amics, per exemple. Això passa, no? Tothom va viure el mateix viatge, la mateixa realitat, però cadascú la seva. I després, quan al cap del temps es recorda una anècdota d'aquell viatge, ja no recorda l'anècdota, sinó la ficció que n'hem fet, com a la peça. Sí, vale, sí. Nàpols. Exacte, Nàpols. Aquella vegada a Nàpols, Aquella. les vies del tren. Recordo les vies del tren. Que vam acabar en aquella festa de travestis després de caminar i caminar per una carretera. Sí. Sí, clar, sí, Nàpols. Sempre surt Nàpols, no? Quan ens tornem a trobar tots i fem una calçotada o un dinar d'aquests sobre taula, no? I tornem a explicar les anècdotes de Nàpols. I cada any són més divertides i més grosses i ja no n'hi ha cap que sigui veritat. És a dir, de totes les percepcions individuals de la realitat hem creat una veritat col·lectiva, no? Una mentida veritable, no? És a dir, cadascú va viure la seva realitat, no? Sí. I el seu Nàpols. I tots sabem, intuïm, que el que estem recordant en aquell moment no va ser ben bé com ho estem dient. Però acordem una ficció que aleshores passa a ser la realitat. És a dir, la nostra veritat és una ficció que hem creat a partir de moltes realitats diferents. És això el que vols dir, Sí. no? La peça va d'això. Exacte, la peça va d'això.
Quan recordem estem ficcionant. Només podem recordar la ficció, no podem recordar la realitat. Exacte. Quan nosaltres diem que a tu et pitaven els cotxes, no sabem si és veritat o no. Ja, però a mi no em pitaven els cotxes. Però nosaltres ho recordem com a veritat. Ja. I acordem que aquesta ficció passarà a ser la nostra veritat. D'acord, però a mi no em pitaven els cotxes. És igual, això. Per què discuteixes? No discuteixo. Recordo Nàpols i recordo la carretera, però no recordo ni el fred ni els travestis i a mi no em pitaven els cotxes. Va, no? Era l'hivern. Esclar que era l'hivern. Però si jo anava amb tirants. Recordo passejar per Nàpols amb un vestit de ratlles blaves de tirants. Feia molta calor. Feia molt fred, molt fred. Estàvem al carrer de nit, morts de fred. A la festa de travestis feien pagar. I vam tornar tots per la carretera. Tu anaves davant de tot, sola, perquè t'havies enfadat o vés a saber. Però si vam tornar amb el taxi aquell que era una guarrada, que estava ple de merda incoherent, vull dir, la totxana aquella i les bosses de patates, merda, tope de merda, i el taxista pitava tota l'estona. Vam anar a una festa de travestis. I estàs d'acord? Recordes la festa de travestis? Recordo la festa. Però no hi havia travestis. Que sí, que va sortir una noia i ens va colar a la festa per darrere, per la banda de les neveres, i un cop a dins ens va dir, ara desapareixeu. Sí que hi havia com 4 sales, no? I la sala principal estava plena de gogós estàtua, que no ballaven, i la birra era molt cara. I recordo que en un moment vam anar en una altra sala, que era com una mena de terrassa o així, i recordo que ens vam asseure i vam dir, un dia hem de tornar aquí amb molts calés. És que jo no vaig passar de la porta, perquè feien pagar i a més no enteníem gaire el que ens deien. Tu te'n vas cansar o et vas enfadar i vas tornar sola per la carretera buscant un taxi. Jo vaig deixar els altres a la festa i vaig venir darrere teu. Recordo passejar molta estona al teu costat, sense dir res. Somrient tota l'estona. Vaig pensar que eres molt burro. Et vaig somriure. I tu em vas tornar el somriure. T'agradava. Em preguntava què faries, si volies... Sí. T'agradaven els meus ulls. Més tard m'ho vas dir. No, a tu t'agradaven els meus. I aleshores ens vam aturar en un pont sobre les vies del tren on hi havia una parada de taxis buida. No, a l'estació. Va ser l'estació on ens vam aturar, a tocar de les vies. No, però jo recordo els trens passar per sota. Estàvem al pont, vam mirar les vies des del pont i estàvem un al costat de l'altre, feia molt de vertigen i ens havíem agafat de la mà. Els trens passaven Em per vas sota... agafar el paquet. Què? A l'estació em vas agafar el paquet així. Però si estàvem agafats de la mà... No recordes la teva mà sobre el meu paquet? Ah, ho vaig agafar així, com amb tota la mà. Recordo la teva mà sobre meu mirant-nos molt a prop? Una altra nit, potser. O una altra noia. No recordes tenir-ho a la mà? Però estaves davant meu? Sí. Però
Però si estàvem de costat, agafats de la mà, mirant els trens que passaven. Tu em vas agafar el paquet i llavors vam riure. Et vaig agafar de la mà i vam sortir corrents cap a l'hotel o vés a saber. Però vam trobar un bar com... El sostre era de fusta. Hi havia poca gent, però la música era bona. Es podia ballar. I tu li vas demanar al DJ que posés la Janis Joplin. Tu li vas demanar. Li vas demanar que posés Piece of My Heart de la Janis Joplin. I vam ballar com bojos. Ballant com bojos. Va ser el dia de Sant Jordi, que vam quedar per veure'ns. Llavors, no sé, ara no me'n recordo on vam quedar, però vam anar a sopar o a berenar al Panino de Reus, que hi havia al carrer Jesús, i després devíem tombar per allà a la plaça, segurament que no tombàvem pel mig perquè ens devia fer vergonya. Jo tenia 16 anys i ell 18. I després em va portar a casa amb cotxe. I em va regalar una rosa, llavors em va fer el petó. I hem quedat el dia abans, que el dia següent era el Sant Jordi. I, bueno, estàvem, lo típic de petits, no?, de jovens, que nerviosos i tal, i vam quedar, diria, per anar a la plaça Mercadal, i li vaig comprar una rosa, sí. A la tarda, al sortir del col·le jo, devíem quedar a les 5:30, 6. Tenia el cotxe allà al pàrquing de la presó, i quan vaig pujar al cotxe li vaig donar la rosa. I ell em va dir, em pensava que no me la donaries. I, bueno, la vaig acompanyar a casa, així tímidament, i ens vam fer un petó. I després vaig sortir amb el cotxe supercontent, eufòric, i... Uns texans, que me'n recordo que li quedaven superbé, i portava una camisa de quadres i damunt com un suèter gris, així amb un rivet gris més fluixet, gris fort i gris fluix. Pantalons texans, una camisa a quadros que tenia i un jersei, que era de la marca Ben Sherman. Però que era super a prop de casa meva, que no calia que m'acompanyés amb cotxe. Però m'acompanya en cotxe. I llavors no em va deixar davant de casa, em va deixar com en un carrer i allí ens vam despedir. No me'n recordo què vam anar a veure, però vam anar al cine. Vam anar a veure West Side Story. Al cine Monterrosa, en aquella època. Jo crec que encara encara hi havia el Monterrosa. Vaig anar al cine amb el papa i la tieta, això és el que vaig dir als avis. És la primavera, això. Novembre. Això era un cap de setmana, això devia ser un diumenge a la tarda o... Al vespre. Jo diria que era després de sopar. Sí, vam anar a la tarda. Llavors vam anar cap a casa, però em va acompanyar a casa, evidentment, com se feia a l'època, i crec que ens van fer el primer petó a baix al portal de casa nostra, del doctor Robert 20. I llavors el papa se'n va anar, i jo, abans de pujar cap a casa, encara em vaig esperar una miqueta a baix al portal.
ratlles que fa com de Nadal. Portava, ara fa temps que no se'l posa, però un vestit de ratlles per dalt i a partir de la cintura era tot blau marí fins al genoll i pantalons a sota. I un collaret amb una pedra negra que també el portava molt. Nadal. Devia ser gener, o com ara, no? Gener o febrer. Era la nit. I ja està, vam entrar a dintre en una taula que estava tocant a la finestra i vam fer una cervesa allà amb tots els nervis de l'univers. La persiana contra l'esquena, al seure a terra. I ja està, la vaig acompanyar al cine. Un xurros amb xocolata, quan jo odio la xocolata, però bueno, vam fer un xurros amb xocolata. Amb tots els nervis acumulats, vaig comprar 6 cerveses i me'n vaig anar a casa una amiga que viu al costat i me vaig prendre 3 de cop, en plan super nervis. La sensació de tenir ganes de que tothom marxi. Bailen Còrsega. Recordo el portal, vull dir, exactament allà al carrer Diluvi. Al sortir d'allà vam travessar Bailén, vam agafar Còrsega en direcció cap a Milà i Fontanals, vam caminar tot el carrer Còrsega i ens vam acomiadar a Còrsega, Milà i Fontanals. Aleshores ella va baixar cap a Girona i jo vaig pujar per Milà i Fontanals. I després baixar per Gràcia, vull dir, no et sé dir el carrer, però un d'aquests que baixa de Rius fins a la xurreria. Me recordo de mirar-la i pensar, és que jo et conec, no sé com Crec que devia ser primavera, però no ho sé segur, això. Feia calor. La tardor, crec que la tardor. Recordava vagament que era la tardor. Tardor-hivern. Sí, era migdia. Que sí, que aquella nit vam acabar embolicats. Texans i samarreta. Recordo que potser anava amb boina, perquè portava el cabell curt. Però no ho recordo exactament. I ell em va convidar... Havíem de trobar-nos amb gent o no sé què, i ell em va convidar que construíssim una xalaparta, que és un instrument basc amb uns troncs, no sé què. Doncs vine al tros i farem això per no sé quin evento teníem. Recordo que vam anar al Bertrín a veure tot esperant Godot, que ho feia a l'Elizaran. I suposo que després vam anar a fer una cervesa o alguna cosa així, però poca cosa més recordo. Que no vam fer cap xalaparta, perquè era com l'excusa de trobar-nos. Recordo que estava al segon pis del Bertrina, la roba no la recordo. Saps? Que no és vine a casa que t'ensenyaré uns quadros o vine a fer una copa de vi, clar, tots vivíem amb els pares, sinó vine al tros que farem una xalaparta. O el Reus Deportiu. Una discoteca muntada pels seus amics. Evidentment, és el centre neuràgic de la reunió dels companys. A l'hivern. Era sobre les 8 de la nit. Jo li deia el camí de les granges dels tocinos. Ni puta idea. Un pantaló de quadres vermell, una armilla, un xaleco vermell i una camisa groga. No. Un pantaló texà, un polo negre i una bomber negra. No. Anàvem cap a casa, sortíem de la discoteca i anàvem cap a casa, perquè feia pudor tossir. Una vegada que li vaig demanar si volia venir a cantar a la meva coral. Vam fer una feina junts. O sigui, vam fer una cosa de l'Institut del Teatre, que era que havíem de construir, ell construïa el vestuari d'una obra que jo estava dirigint. I aleshores ens vam quedar com uns quants dies a les tardes o els caps de setmana, i jo recordo que allò eren uns moments que vam començar a passar sols, que estàvem com a l'Institut del Teatre, en una aula, sols, sols, en plan que no hi havia ningú a l'Institut del Teatre, que hi havia potser 2 persones assajant a dalt, però nosaltres estàvem en una aula d'escenografia i fotíem... He d'explicar coses d'això. Fotíem... no sé, estàvem fent un vestuari de paper amb mèdula, havíem de fer com un mirinyaque
gegant i forrar-ho tot de mèdula. Vam aparcar en una zona blava, una cosa així, vam anar a sopar i a la sortida, que a més era molt estressant perquè havíem de sortir per la primera sortida per trobar l'hotel. De totes. La nostra companyana es va dormir a darrere. Però crec que aquest és el primer cop que vam quedar, bueno, crec no, segur que vam quedar com bueno, va ser a consciència. Segurament sí, és perquè després d'aquest viatge va ser quan... Al llarg d'aquest viatge va ser quan d'alguna manera ens vam enamorar i sí que va ser un dels moments com de soledat, de nosaltres dos allà dintre. Algun moment concret que recordi. I intentant sortir de París sense equivocar-se de sortida. No t'ho podria assegurar, però si me l'imagino me'l puc imaginar amb una roba, però no sé si és la roba que portava realment. La roba que jo li poso. La roba que jo li poso eren uns pantalons d'aquests de 1000 butxaques, saps? De color vainilla, així com amples, i un jerseiot, perquè sempre portava això. O amb una jaqueta blau marí de canaler amb cremallera, o amb un jersei de ratlles verdes i grogues. A veure, no me'n recordaré el més, perquè per això soc algun moment concret que recordi. Però no recordo si ajuden a dir les coses, perquè semblava que podia ser alguna cosa lluny. Que no era una circumstància col·lateral que ens entre Take another
No, clar, a veure, el tema és que un dia la Carmeta Merlo, que no sé si està per aquí, bueno, doncs la Carmeta Merlo feia endreça i va trobar un vídeo en una càmera de vídeo de quan encara anàvem pel món amb càmeres de vídeo, saps? Bueno, que va trobar? Que no era ni un vídeo, era un tros que havia quedat conservat perquè ella hi havia gravat moltes coses al damunt, però s'havia conservat un tros d'una escena de Pinter, del taller d'escenes de Pinter que vam fer a l'escola de teatre, que és on ens vam conèixer amb el Pau, no? Bueno, que de fet ja ens coneixíem d'abans, no? De l'Orfeó i dels pares, però bueno, el cas és que s'havia conservat un tros de l'escena de Pinter de l'escola de teatre. I la Carmeta ho va enviar al grup i jo, al tornar-ho a veure, vaig pensar, hòstia, és que aquesta escena era molt bona i que a mi ja m'encantava quan la feien ells. Clar, perquè jo això no ho feia ni jo. Clar, perquè tu i jo no anàvem ni al mateix grup, no? Clar, que ho feien el Quim i la Núria. Hòstia, i a mi ja m'encantava quan la feien ells dos fa 2000 anys, perquè fa molts anys d'això, no? I llavors jo ja, al tornar a veure l'escena, ja em van agafar tots aquells feelings del món i com la Madalena, saps? I hòstia, això és molt bo, jo això ho vull fer. I aquella nit jo ja no podia dormir i vaig agafar el llibre aquest d'esquetxos de Pinter, que gairebé té tothom perquè mig el regalaven a l'Institut del Teatre i la Diputació, i vaig tornar a llegir l'escena. I hòstia, és que clar, és que és molt fort, jo això ho vull fer, jo vull fer amb el Pau, perquè clar, tu i jo no havíem fet mai res junts, no? Bueno, una mica el llardinar de Nadal, però bueno, jo ja aquella nit jo ja no podia dormir, passejant per casa, i jo ja et volia trucar, però clar, eren les tantes, total, que l'endemà al matí truco al Pau, i hòstia, Pau, que hem de fer això, i que és molt bo, i tu que anaves a una calçotada, no? I que de fet jo l'endemà també anava a una calçotada, i com que estàs com una cabra, perquè aquest està com una regadera, i és un kamikaze, total, que ja em va dir que sí, i que endavant, i que fem-ho, i que fot un sol de primavera, i jo doncs vinga, fem-ho, endavant, i quedem ja, perquè a mi quan m'agafa aquesta cosa de que s'han de fer ja les coses, doncs hem de... I una mica sort del Joan, el Joan de la Trona, que em va dir, bueno, tranquil·la, noia, perquè no cal que ho facis demà mateix, que per fer un xurro, doncs no cal... Bueno, total, que ja vam quedar quan tu vas tornar de la calçotada a la nit, perquè jo l'endemà també havia d'anar a una calçotada, i, hòstia, clar, que això és una cosa forta, perquè el vídeo aquest de la Carmeta també estava entre dues calçotades. Hòstia, això crec que no t'ho havia dit mai, no? No, clar, i això és molt fort, de les calçotades, perquè el Pau i jo, els dos som celíacs, vull dir que les calçotades ens van molt bé, perquè no és allò ni dels canelons, ni dels galets, ni de la mona, saps? Vull dir, carn i cebes a la brasa i les carxofes i a la salsa, doncs no hi poses el pa... Bueno, és igual, el cas és que vam quedar allà al costat de casa seva el dissabte a la nit, que fins i tot el cambrer ens va fer com en conya, en plan, que els dissabtes a la nit no es treballa i tal, i vam tornar a llegir l'escena i, hòstia, és que és boníssima, és que en la primera lectura ja és boníssima, perquè ja hi trobes 1000 coses, és que Pinter és boníssim, és que és incontestable lo bo que és, no? Perquè tu fas una primera lectura i ja hi trobes 1000 coses i 1000 preguntes, no? I són o no són parella, diuen o no diuen la veritat, no? I vas aprofundint-hi, no? I cada vegada hi vas trobant moltes més coses i Pinter et fa prendre decisions, perquè clar, les versions de l'home i de la dona no només són diferents, sinó que són excloents. I fot aquell trencament allà al mig que dius, hòstia, no sé per què me li fots, però és que queda de puta mare, és que queda superbé, no hi sobra ni una coma, però és que fins i tot allà que és present, perquè clar, ells dos fins aleshores han estat parlant del passat, però és que fins i tot allí que és present, ells dos no es posen d'acord en si el nen plora o no plora. Vull dir, que malgrat les seves versions són excloents, ells dos es reconeixen com a complementaris l'un amb l'altre, no? Perquè han compartit un mateix espai temporal i ja és igual, no?, el que hagi passat. Bueno, això és el que nosaltres creiem que passa, és com la nostra versió, la nostra decisió, no? De totes aquestes decisions que deia que et fa prendre Pinter, nosaltres prenem aquesta, no?, la de que són complementaris. I de fet, la decisió que prenem així en plan en sèrio és la que nosaltres en diem la projecció del final, que això ens ho hem inventat una mica, bueno, inventat, decidit, no? Que és quan ells dos al final es projecten en una ficció, és a dir, creen una ficció sobre el que podria ser o el que hauria sigut o el que hauria pogut estar, no? Que és una mica quan, saps quan a vegades t'enamores d'algú només un moment i no passa res, i no passarà res, però com que et projectes una mica, no?, amb aquella persona i t'imagines una mica, doncs, la vida amb aquella persona i... Això és el que nosaltres creiem que passa, no? És com la nostra aportació, és la nostra decisió, que és una mica el que tu em preguntaves, no? No sé si té molt de sentit fer una peça de Pinter de fa 50 anys a dia d'avui. Home, doncs jo crec que té molt de sentit, és que de fet crec que té més sentit que mai, perquè amb tota aquesta conya de les clickbait i de les xarxes socials i de les fake news, vull dir que Pinter era un visionari, Bueno, potser no, però sí que Pinter ens deia, ei,
al tanto, que no tot el que té aparença de veritat és veritat, ni tot el que té aparença de mentida, saps? Vull dir que sí que Pinter t'anava donant com unes vacunes, com unes càpsules, per dir-te que no tot és veritat o mentida i, hòstia, tu mires l'Instagram, el Facebook o qualsevol merda d'aquestes i tothom té una vida meravellosa i tothom és més jove que tu i més guapo que tu i folla més que tu i tot el sant dia treballa i treballa en feines de puta mare perquè ara resulta que a tothom li encanta la seva feina, no? I té una parella meravellosa i, hòstia, a mi això m'afecta, home, clar que m'afecta, evidentment que m'afecta, per què? Perquè tot i que sé que és mentida, com que té aparença de veritat, doncs m'afecta i hashtag I love my job, i vivir rodando, i friends forever, i I love my cat, i supera tus límites, i smile, i life goals, i actors lives, i resulta que després tothom està a casa seva amb una ansietat de cavall, sentint que ha fracassat estrepitosament en tot i que és incapaç de decidir quina sèrie mirarà aquella nit a Netflix. I jo no sé si t'he respost bé la pregunta, o si algú altre voldria estirar algun fil, o si algú altre voldria fer alguna aportació. O no sé, Pau, tu vols afegir alguna cosa, o... No? Algú altre? Bueno, és el que tenen els col·loquis, no? Que ara tothom vol fer col·loquis, no? Visca els col·loquis, la festa del col·loqui. I després ningú pregunta res. I acabes responent tu quan ja gairebé portes mitja hora parlant dalt de l'escenari, no? I una mica t'acabes inventant les respostes, no? Perquè molts cops no saps què dir. No, perquè hi ha molts cops que no saps ni per què les fas, les coses, no? No? Ningú? No, clar, hi ha una cosa que m'he deixat abans i que és molt important i que una mica va ser el detonant, i és que en l'acotació, de fet, en l'única acotació que hi ha en tota la peça, no hi diu prenent te, no, hi diu una dona i un home estan asseguts prenent cafè. Els estius al poble són llargs, però agraden, perquè tot s'aquieta, saps? Poques vegades passen clàxons i l'horitzó reposa, com els pensaments. Només torba la pau per tocar-me la pera, el nyic-nyic dels de casa. Mai té més expansió, aquesta nena. És que no es comunica. Que en arriba a ser de tancadota, no parla ni calamatin, mare de Déu senyor. Sembla que l'haguem fet allà als països nòrdics, que són més civilitzats. Jo no tinc ni idea de què vol dir la vergonya, però és veritat que tampoc tallo el bacallà. Llavors és bueno. Només un dia, aquell dia, que com un bat o com una mentida vas clavar-me un petó. Que clavant petons i tens la mà trencada. Aquell dia només vaig dibuixar mitja rialla picassiana. Vaig fer un pa com unes hòsties a frec del vermell dels teus llavis. Dels teus llavis vermells, que són esclat i olor de geranís. Només aquell dia. I no n'hi ha prou. No n'hi ha prou, perquè em toques el cor, i és bonic, i fa mal, i crosta. Per això, quan em preguntes, responc coses kafkianes. Dic mars sencers de collònades. Em deixo furtar els vents, perquè d'impressionable en soc per una mena de deixonses que m'embolica els nervis sense que jo ho demani. Ja ho voldria ja. Espornejar, estridenta, com la faraona, anar d'Erasmus al teu coll, o amb sort quedar-m'hi a viure. Però tots són processons que van per dins, i d'això a casa, res de res. Estic pensant que un dematí potser ja no m'hi trobaran al poble.
m'haurà matxutxucat una recol·lectora, o m'hauré fos per la calor, o se m'endurà la rufagada i vinguen-ses tot a cagar la vi. Amb gust, deixar el país, dormir, com un mamífer. Amb gust, pirar. I no escoltar el rum-rum de la fauna com garla. Ja es veia venir això, tan nyicris com era. Bravo. I vam tancar, no? El què? El bar. Ens vam quedar fins al final, fins que ens van fer fora. Que la música era boníssima, tot temazos. Sí. I vam sortir al carrer i feia fred perquè era l'hivern i cantàvem la Janis Joplin i em vas dir que sempre m'adoraries. Sí. I sempre m'has adorat. Sí. Llavors van passar els dies, els mesos, els anys. Vam tenir fills? No. No. Però vam fer dinars i vermuts en aquelles taules llargues de cavallets, amb la família i els amics. I cafès. I sobretaules. I dèiem poemes dalt de la cadira. I recordàvem anècdotes de viatges. I cada any eren més divertides i menys verdaderes. No. Cada any eren més divertides i més nostres. Més veritables. Llavors ho vam ajuntar tot, ho vam ordenar i vam fer una obra de teatre. Vam fer Nit, de Harold Pinter. On tu recordaves dones que t'agafaven el paquet i que et miraven de molt a prop. I tu recordaves homes que et somreien de nit i trens que et passaven per sota. I que m'agafen la mà, suaument. I la teva mà suau, agafada amb la seva. I em diuen, t'adoraré sempre. Dient, t'adoraré sempre.